Benvinguts, bon dilluns i bona setmana. Tornem a obrir la finestra i avui ho fem deixant passar la llum de Lluernia, el Festival del Foc i de la Llum d'Olot, que encara la seva recta final. Última setmana de Lluernia, encara uns dies per davant, per saber, els que encara no ho heu fet, què podem veure al llarg d'aquests dies i també començar a fer una mica de valoració de com ha anat aquesta edició tan especial. Ho farem amb dos membres de l'organització del festival, el seu gerent, en Pep Fargas, i el cap tècnic, Eduard Martín. Benvinguts a tots dos. Gràcies. Ja preveieu que seria una edició de Lluernia tan, tan garrotxina com ha sigut finalment? No, això era absolutament impensable. Preveiem que seria un Lluernia molt, molt especial, molt diferent. Comentàvem que quan estàvem pensant Lluernia és justament quan ens va agafar la primera aturada, o sigui, aquell confinament absolut del mes de març, ja queda una mica lluny. I, per tant, ens vam posar amb la pitjor de les situacions, i de fet hi ha moltes de les instal·lacions que s'han previst per aquest Lluernia que quasi es podien veure si ens haguessin tancat a casa de manera absoluta. No? Ara, el que no podíem preveure, per exemple, és que tot i així podríem tirar endavant el festival i que no vindria, i que seria aquest confinament, diguem-ne, quasi municipal, no? De fet, durant la setmana sí que pot venir gent, però els caps de setmana, que és quan pot venir més gent, justament ha quedat un festival molt de consum local. I nosaltres, de fet, n'estem contents, perquè sempre hem dit que fem el festival, bàsicament, és un festival que nosaltres en diem de practicar cultura, o sigui, fer cultura. I, per tant, és un festival fet per la gent d'Olot, però no solament perquè la gent d'Olot el disfruti, sinó que la gent d'Olot és la que el fa, no? I per tant això és una mica el que ha sigut aquest festival, doncs ha sortit rodó. Segurament entre les valoracions recollides, de les més bones seran les de la mateixa gent d'Olot, no? Que podríem dir que l'ha gaudit amb més intensitat i amb més proximitat que mai, també, sí, segurament. Sí, per descomptat, els grans inputs que tenim són aquests, des de la gent d'Olot. Tothom ens agraeix i més que dir-nos, tothom ens diu que aquest tipus de festival li ha agradat molt per això, perquè estaven acostumats a un festival concentrat de 6 hores on s'havien de veure moltes instal·lacions, i aquest ha de ser totalment el contrari. Menys instal·lacions, molt més espaiades tant a l'espai com al temps, per tant, la gent ha pogut veure i gaudir amb tranquil·litat de tot el Lluernia. Edu, quan estàvem a punt de començar el Lluernia, parlàvem en una altra entrevista de l'esforç tècnic i també artístic que suposava tenir un Lluernia de 43 dies. Esteu contents de tot el que n'ha sortit finalment vosaltres? Sí, sí, totalment contents. Vull dir, l'experiència sabíem que seria complicada perquè no havíem afrontat mai 43 dies de festival. O sigui, sabíem els problemes que ens podia portar un dia de festival, o sigui, 6 hores de festival, però 43 era inimaginable. I al final el temps ens ha respectat, la gent ha respectat totes les instal·lacions, que és una cosa d'agrair, per tant, molt i molt contents en aquest aspecte. Per tant, no podem parlar de problemes tècnics per la part que et toca, o alguna cosa hi ha hagut? Alguna cosa hi ha hagut. Sempre electricitat i inclemències meteorològiques no són gaire amigues. Algú hi ha hagut, però hem pogut solucionar-ho molt ràpidament i no crec que hagi afectat de manera important el festival. A nivell de l'organització, l'heu viscut igualment intensament, tot i no ser de 6 hores, o per vosaltres també ha estat diferent? També ha estat diferent, naturalment. És intens, perquè un festival d'aquesta mena sempre resulta intens, però ho dic més per tot el que no es veu, però també hem de reconèixer que és més tranquil. O sigui, quan fas un festival, per exemple, a nivell molt personal, jo he de confessar que mai havia pogut veure tot el festival. O sigui, sempre hi ha alguna instal·lació que finalment no la podies veure amb el format de 6 hores. En canvi, ara no solament ho he pogut veure, sinó que ho he pogut veure, repetir, anar a veure, fer fotografies. O sigui, es viu d'una altra manera, molt més tranquil·la, naturalment. Segurament a molta gent li passava això de no poder veure les instal·lacions. També és una altra manera de mirar-les, no? Segurament el que hem pogut fer aquesta edició. Sí, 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 és molt... jo crec que ja ho dèiem, quan el plantejàvem, que un festival en el que la contemplació era un element important, no? I realment això s'ha vist, i jo penso que això que ara comentava l'Edu, no? El fet que la gent també respecti més les instal·lacions i demés és també perquè estan ja posades amb aquesta intenció, no? Amb la intenció de disfrutar, de seure una estona sota la làmpara de Sant Roc, per exemple, i deixar passar l'estona i escoltar que se sent el riu que passa per allà. Vull dir que hi ha tota una sèrie d'elements que ajuden, que d'altra manera, quan
són molts corrent amunt i avall, té la seva gràcia també, ho hem de dir, eh? Vull dir que un esdeveniment de 6 hores amb el que tothom... Aquesta intensitat, clar, té una adrenalina que en aquests moments el festival no té, no? Però, esclar, tens tota una altra sèrie de coses que pots valorar molt ara. També heu hagut d'anar adaptant, en certa manera, el calendari, per bé i per malament. Coses que s'han allargat més del previst i altres que no s'han pogut fer, en canvi. Què passa amb aquestes? Estem veient, esclar, justament la setmana passada van acabar de canviar les quatre normatives i sembla ser que d'aquí 15 dies han de tornar a canviar. Mm-hmm. Per tant, hem de deixar-ho assentar una mica. I la intenció, almenys així d'entrada, seria que les dues coses que ens han quedat penjades, que són la instal·lació de una dotzena de flors, que hi ha d'en Cervant Solanilla i pràcticament tota l'associació de veïns del barri de Montolivet, i Estratosfèrics, que és aquella història tan divertida d'enviar un globus a la estratosfera amb tots els nostres desitjos, mirarem, aviam si els podem agrupar, no fer una cosa avui i una altra al cap de 3 setmanes. Per tant, haurem de parlar amb els responsables de Protecció Civil i anar veient, aviam, quina és la conformació per poder-ho presentar tot com un sol paquet, i serà una mica com un ressupó del festival, no? Com una fumarola quan es pugui, no? Molt bé. Per cert, que un dels projectes, una de les instal·lacions més interessants i també divertides segurament que s'han pogut veure aquests dies i que encara es pot visitar aquesta setmana, té a veure amb tot el treball que feu a les escoles. Tot i la situació, és una part de Lluèrnia que no s'ha volgut perdre. No, veus, aquesta era una de les adaptacions que ja es va veure d'entrada que era inviable fer la instal·lació com s'havia fet fins ara, que era doncs agrupar tots els nens de totes les escoles. Tampoc no sabien ben bé les escoles si estarien obertes, tancades, vull dir que una certa incògnita hi era, no? Finalment s'ha pogut fer, jo penso que una de les instal·lacions més brillants del festival, si més no és la instal·lació més àmplia, en el sentit que ocupa des de Besalú fins a Ridaura, no? I passant per tots els pobles de... Per tant, realment mai havíem fet una instal·lació tan extensa en aquest sentit, però a més molt viscuda, molt participada, i jo penso que a més a les escoles no solament és el que mostren finalment, que és brillant en la majoria dels casos, sinó que a més hi ha un treball intens durant tot el... des que nosaltres plantegem això, que sol ser mitjans de setembre, fins que es fa el festival, hi ha un treball intens a dintre de les escoles, en aquest cas sobre la Bauhaus i sobre el disseny aplicat, els colors i demés, que realment és impressionant. Aquests dies encara es poden veure algunes instal·lacions a diferents punts d'Olot, al Parc Nou, al centre, però sí que volíeu fer, ja ho vau anunciar des del principi, un comiat una mica especial després d'aquests 43 dies. Com serà? Bé, seguint la línia del festival d'aquest any, òbviament no serà una cloenda participativa, no serà una cloenda on en un punt concret es fa un espectacle concret. La cloenda és la farà el grup Pim Pam Pum Foc, per tant crec que amb ja això queda força dit cap on pot anar aquesta cloenda. Uh-huh. A més, l'espectacle es titula 13 d'abril, que cal dir, sense desvetllar més, que és una altra pista si convidem els garrotxins a recordar què va passar aquell dia a casa nostra. Pep, Edu, què n'heu après d'aquesta edició del Lluèrnia com a organitzadors? Bé, encara ho hem d'acabar de pair una mica, però en general que segurament que el Lluèrnia aquest de 6 hores que ara comentàvem, tal com estava pensat, no repetirà, segurament. Ho hem d'acabar de pair, eh? Però tots veiem que aquesta tranquil·litat, aquesta manera de poder viure el festival més llarg, doncs, bueno, té la seva gràcia. Tenim alguns hàndicaps que ens agradaria resoldre, per exemple, tot el tema del foc. Amb la formulació que hem fet aquest any, el foc pràcticament ha desaparegut, no? I el festival té la seva raó de ser a Olot, precisament pel foc i els volcans, i per tant ens agradaria, que dintre d'un festival més llarg del que de 6 hores, però que hi hagi poder una concentració un cap de setmana, algun dia, de foc. No? Però no de 43 dies, diguem-ne. No, 43 dies de foc. Serà complicat. És veritat que potser un dels punts que
que hem perdut aquest any i ens agradaria continuar conservant és la part més lúdico festiva del festival. Potser és veritat que la concentració de gent que hi havia en un Lluernia com coneixem fins ara no és viable, però sí que ens agradaria no perdre la part festiva, la part de la gent del poble, o sigui, la part de festa d'Olot. Molt bé, doncs un Lluernia que segur que canviarà, però que el que queda clar és que ha agradat molt aquesta edició i que encara la podem acabar de gaudir. Pep, Albert, moltíssimes gràcies. Felicitats un altre cop, perquè heu estat capaços de readaptar-ho tot plegat i sorprendre la gent de la Garrotxa. Molt bé, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies.